Bé, avui ha estat un dia important pel debat sobre si Europa expulsarà o no Catalunya un cop sigui independent, i s'ha produït unes declaracions molt importants en boca del polític britànic Graham Avery, que ha dit que de cap de les maneres Escòcia seria expulsada de la Unió Europea en el moment que es produeixi la independència d'Escòcia. Això, en boca d'aquest important polític a nivell de la Unió Europea i a nivell del Parlament britànic, és una molt bona notícia i que nega el que està dient constantment el senyor Duran i Lleida. El senyor Duran i Lleida, que no està per la independència de Catalunya, està introduint en el debat la por, està introduint en el debat la possibilitat que Catalunya sigui expulsada de la Unió Europea en cas d'accedir a la independència. Avui hem tingut la important confirmació per part del senyor Graham Avery de que això en cap moment es produiria. Catalunya, un cop passi a ser independent, no serà expulsada del lloc, perquè ja forma part de la Unió Europea i hem rebut aquesta confirmació en aquest sentit. Per tant, seria molt important que el senyor Duran i Lleida es dediqués a les coses de país i que no signifiqués una constant obstaculització envers el debat independentista a casa nostra i que no introdueixi aquests dubtes i aquestes pors entre l'electorat català.